Tenen entre 15 i 17 anys i a classe han preparat un pla d'empresa. Són estudiants emprenedors de Barcelona que participen en la gala final del programa anomenat Startup School, en què 40 membres del món empresarial i educatiu en valoren els millors. Nosaltres vam crear una empresa amb base social, que consistia en crear un servei de ioga i de tablets para los niños del hospital, amb un contingut específic per ells. He creado SoulScent, que es un pack para erradicar el olor corporal en los festivales de música, pero también para realzar la memoria de ese festival. Més de 150 joves han participat al llarg d'aquest curs en el programa i cada grup ha comptat amb un mentor que l'ha assessorat. Que entén del procés de creació d'una empresa i que té moltes ganes i molta voluntat de col·laborar i compartir els seus coneixements. Aquesta és l'essència, el compartir una gent amb experiència amb els nois i noies amb la seva educació. Necessitem que els nostres joves ja pugin amb aquests valors de l'emprenedoria, sàpiguen doncs, el que és tirar una idea endavant, sàpiguen el que és tirar una idea per convertir-la en un projecte empresarial i, en definitiva, doncs, visualitzin l'emprenedoria i l'empresa com una opció de vida. Els 10 projectes finalistes mostren que, en definitiva, l'emprenedoria a la ciutat està ben assegurada amb joves com aquests. That is why it doesn't only transmit values to the consumer, but to society as well. Our service